Uopala! Ja som a Verges. Quin pessebre més bonic! Quin goig que fa! Aquesta. Fa tota la pinta que aquesta anirà la mar de bé. Caram, com pesa aquest reiam de bústia. Agafarem l'ascensor. Obre. Cèsar. Estimats nens i nenes de Verges, us informem que ja som de camí, perquè tenim moltes ganes de tornar a Verges, venir-vos a veure i portar-vos alguns d'aquests regals que ens heu anat demanant. Aquest any ho farem un xic diferent. No sabeu pas la il·lusió que ens fa tornar aquí a Verges. Tant Melcior com Baltasar com jo mateix, us volem veure i saludar i poder-vos abraçar de nou a la placeta de l'1 d'octubre. Així doncs, el proper dijous 5 de gener, a partir de les 11 del matí, podreu anar a la plaça Major, on hi trobareu la bústia reial i on podreu gaudir dels jocs tradicionals per totes les edats. I, a partir de les 6 de la tarda, espereu-nos a la placeta de l'1 d'octubre. Sí, a la placeta de l'1 d'octubre, on arribarem acompanyats dels nostres patges i amb tots els vostres regals. Tot seguit us rebrem a la sala polivalent, on us donarem un detallet i us podreu fer una fotografia amb nosaltres. En Fomer ens ha explicat que per lo general us heu portat força bé i que heu fet molta bondat. És per això que venim ben carregats de regals. També duem una mica de carbó, però no us preocupeu, que la majoria va per tots aquests governants que no fan tanta bondat com vosaltres i ens impliquen en guerres més que absurdes. Per acabar, volem demanar-vos que ens deixeu alguna cosa per menjar i beure als vostres balcons, que amb tanta feina de repartir regals segurament ens entrarà molta gana i molta set. Us estimem molt. Una abraçada ben forta a tots i totes. Fins aviat!